plorar. Que en sóc de desgraciat, no vull més d'or. Quan venen els lladregots, ho prenen tot i no deixen res. Les fulles de vidre me les trenquen i les fulles d'or me les repissen. M'agradaria tenir unes fulles verdes, grosses, planes i ben maques com tots els meus companys. Vet aquí que l'endemà al matí, quan va despertar-se, tenia el que havia desitjat. Quina alegria! Ja puc estar tranquil ara i no tenir por de res. I tots els veïns no feien més que dir: mireu-lo, vet petitó, i ara és com nosaltres. Però vet aquí que al cap d'una estona compareix la cabra tot passejant amb els seus cabridets. Quan va veure l'avet tan petitó que tots hi arribaven, va començar a cridar: veniu, cabridets, veniu, mengeu, fillets, mengeu, que no quedi res. Els cabrits, que venen triscant i saltironant, s'ho mengen tot, en un moment, sense deixar-li ni una sola fulla. Arribat el vespre, el pobre vet, tot despullat i tremolant de fred, va posar-se a plorar com una criatureta. Es va fer fosc i només es veien les espurnes de les xemeneies de les cases.